Paciència, només demano paciència. Fa més d'una hora que tenim paciència, Ricard. Estic pendent de la trucada de la central. Quan en sàpiga alguna cosa ja els hi diré. Ai, Ricard, tu i jo fa molts anys que ens coneixem, oi que sí? Fa almenys 5 anys que agafem aquest tren junts, oi que sí? Sí, Teresa. Sí. I jo ja penso que això no és culpa teva, no? Ai. No? No, però jo sóc el revisor d'aquest tren i jo sóc el responsable. Quan sàpiga sí, alguna doncs, cosa... Sí, doncs a veure si es nota que ets el responsable, perquè jo només veig irresponsabilitats, eh? Sí, sí, jo no ho veig clar. Saps qui no ho veu clar? El meu jefe, no ho veu clar. No. Home, és que cada dia és el mateix, i tu saps també com nosaltres, Ricard. Mm. Bueno, tothom sap que als trens de primera hora sempre hi ha problemes. Sí, és que el normal seria que no n'hi haguessin de problemes, perdó. Mira, felicitats, eh? Hem batut rècord. 1 hora i 5 minuts aturats. Em faran fora de la feina? M'acabo una hora que em va parir. Si és que us penseu que som imbècils o què? La gent té un límit. La gent té un límit. Ricard. Un límit té la gent. Ricard. Jo sé que tu entens com es sentim, eh? Tu ets una bona persona, oi que sí? Eh? Oi que hem rigut molt junts nosaltres aquí, al vagó? Te'n recordes d'aquell dia que va entrar l'ocell aquí dintre? Semblava una pel·lícula de Hitchcock. O l'altre dia que la Irene se li va inflar la llengua després d'empassar-se tots els panellets que jo havia fet. Escolta, jo que sabia que era al·lèrgica a la canyella. A més, l'altre dia se'm va inflar la llengua, però és que avui se m'està inflant una altra cosa, eh? No, és que sempre hi ha hagut de problemes, però això ja és inaguantable, eh? Jo només penso en vostès. I si m'ho mou a la muntanya... A la muntanya va molt. Ara mateix truco a la central. La central? Sí, sóc el Ricard. Estic esperant novetats. No, els passatgers em demanen explicacions. Ja he trucat fa 3 quarts d'hora. No fa més d'una hora que estem entre les dues estacions. Els autocars quan arribaran? 2 hores és massa. No pot ser menys. 1 hora i mitja. Molt bé. Ara els hi dic. Com que... No, home, no. Molt bé. Em quedaré aïllat a la cabina del conductor. D'acord. No pateixi. Molt bé. Què? Què diuen els de dalt? Què? Que no puc parlar amb vostè. Que no pots parlar amb mi, per què? Que em coneixen. No, senyora Teresa. Vaig esperar a la cabina del conductor fins que arribin els autocars. Ai, veus, doncs això està bé. No, no està bé. Per què? Perquè trigaran més d'una hora. Ah, no, no està bé. Més d'una hora? No està bé, això no està bé. No, no està bé. I tu no pots fer res més? No, no puc fer res més. Ah, no vull fer res més o no puc fer res més? Em resigno com sempre? Espero els autocars i aguanto el xàfec dels passatgers. O potser, sí, podríem anar a l'estació de Molins. Si pogués convèncer els capquadrats de la central, es podria agafar la drecera fins a aquesta estació. I els passatgers podrien agafar un altre tren i en menys d'una hora serien al destí. No. Està complicat. Ho hauríem de fer a peu. Coordinar tota aquesta gent, no. Si se'n perd algun, no. Massa risc. No sé. Són els meus passatgers, són la meva responsabilitat. Agafo el toro per les banyes. M'encarrego de portar-los fins a l'estació Molins. Uns 20 minuts i serem amb 1 hora al destí. Si esperem que arribin els autocars, en tenen almenys per 2 hores per ser enlloc. Haig de prendre una decisió ja. Arrisco i truco els de la central i els proposo o espero els autocars.